Avui anirem al pic de Sant Barthélemy. Sortirem del petit poble d'Api, a l'Ariège, i tirarem cap amunt, passant per la Jassa de Sedars, anirem al pic, Coll de Giraval, Coll de l'Estany d'Api, i així acabarem tota la volta. El pic de Sant Barthélemy és un dels pics més coneguts del massís de Tap, a l'Ariège. Hem deixat el cotxe just en un pàrquing que hi ha a sobre del petit poble d'Api i tirem cap amunt. En el mateix pàrquing ja trobem uns indicadors que marquen uns circuits que van a l'Estany d'Api i al pic de Sant Barthélemy. En aquest cas veiem l'indicador que tira cap a l'Estany d'Api, que nosaltres hi passarem de tornada. Per aquesta zona de l'Ariège no ha sigut un hivern tan sec com el que hem tingut a Catalunya. Anem pujant, de moment seguint les indicacions cap a l'Estany d'Api i seguint unes marques de color groc. Allà al fons ja veiem el Sant Barthélemy, que és aquest, i allà al fons tenim el Coll de Giraval. En aquest punt hem deixat el cruci que va cap a l'Estany d'Api i nosaltres seguirem, ja hem deixat les marques de color groc i seguirem cap a la Jassa de Sedars. Abans de la Jassa de Sedars, passant per unes feixedes, ja comencem a trobar les primeres congestes de neu. Aquí al fons ja veiem els lloms que van cap al Sant Barthélemy. El dia és esplèndid. Mirant cap a l'oest tenim allà les muntanyes dels Tres Senyors i totes les muntanyes que envolten la zona d'Ausat. Això és un refugi que hi ha a la mateixa Jassa de Sedars. La primera intenció era seguir tota la vall fins al Coll de Giraval, però arribat a la Jassa de Sedars veiem uns lloms que sembla que portin directament cap al cim, i això ens estalviaria de fer dues vegades el tros entre el Coll de Giraval i el pic de Sant Barthélemy. Així que fem els lloms aquests i tirem cap amunt. De moment la neu està en prou bones condicions i tirem cap amunt. Allà baix tornem a veure el refugi de la Jassa de Sedars. Allà veiem el pic 2169 i el Coll de Giraval. Més amunt la neu es comença a posar més dura i ens obliga a posar-nos els grampons per seguir cap amunt. També la inclinació comença a augmentar. Mirant cap al sud podem veure les muntanyes del Carlit, el Peric, etc. Últims metres abans del pic del Sant Barthélemy. A dalt sempre et trobes algun grup de gent, en aquest cas un grup de joves que venien des de les properes instal·lacions de les mines de talc. Un cop fet l'obligada foto de cim, fem un cop d'ull cap al pic del 2169, que teníem ganes de pujar. I més allà al fons veiem el pic del Gallinat, a què se li veu l'antena. Tirem cap avall, cap al Coll de Giraval, per enfilar cap al pic 2169. Però un cop al coll veiem que està molt glaçat i la cosa no ens fa gaire gràcia. Així doncs intentarem fer un flanqueig per la cara nord en direcció al Coll de l'Estany d'Api. Veiem una traça d'algú que sembla que hagi volgut fer aquest mateix flanqueig que volem intentar nosaltres i la Montse s'hi fica cap a dintre.
La cosa no està clara, doncs és un flanqueig molt lleig, però com que tenim la traça oberta, ens hi posem. Al cap de poca estona, el que obria la traça sembla que ja ha desistit, ha tirat avall i la Montse es veu obligada a seguir obrint traça fins al coll. A l'últim tros, per pujar al coll, és molt dret, com es pot veure, i està força dur. Un cop al coll de l'estany d'Api, tirem cap per la vall de l'estany d'Api cap avall, en direcció a l'estany d'Api que ja veiem allà baix. La neu ara s'ha posat molt més tova degut a la insolació. Aquí podem veure els últims contraforts del Pic de Gallinat. La zona de l'estany d'Api és una zona molt maca i molt freqüentada, sobretot a l'estiu. Just al seu davant podem veure unes cornises impressionants. Farem un cop d'ull al refugi que veiem aquí al costat de l'estany d'Api i tirarem cap avall. I bé, això ja s'acaba. Aquí tornem a trobar-nos amb el camí de pujada a la cruïlla que hem deixat cap a l'estany d'Api, des d'on venim ara. Ha estat una excursió molt guapa, molt recomanable. Tirem cap avall per tornar a agafar el cotxe. Bientôt 3 ans que je suis parti, je me bats chaque jour. Per últim, una imatge de la bonica església d'Aixat, el poble que trobem just abans del poble d'Api d'on hem sortit avui. Parfois la pluie inonde mes cils, je m'accroche malgré toute cette absence, malgré vous.